Casa Reobert ha obert cada dia malgrat la crisi. L'alletament de les ovelles no es pot aturar per salut de l'animal. Treballa amb una raça molt productiva d'origen sirià, que dona uns 80 litres al dia. Vam tindre que continuar sense parar munyint diari, matí i tarda, i produint i transformant els nostres productes, sobretot en formatges i frescos, també. Això és el que fem. La gran venda la fèiem amb restauració i això, evidentment, ens ha afectat molt. Tot el que és el producte fresc que han fet, el que es feia sota demanda, i tot el que és producte, tota la resta de llet, la produïm amb formatges curats, que és el que veieu aquí. La feina del formatger és molt metòdica i acurada. Abans del procés de curació, el formatge es qualla, es premsa i es sala. També elabora formatge fresc. El curat passa com a mínim 2 mesos i mig en aquesta cambra a 12 graus i un 80% d'humitat. La caiguda de ventes durant la crisi va obrir el camí al comerç online. I això ens ha obert una porta que no havíem pensat des de que fa 2 anys que vam iniciar tota l'activitat de la formatgeria de Casa Reobert. La veritat, des de que ho vam fer, que deu fer més o menys un mes i mig, doncs hem tingut força clientela comprant així online. Ara seguiran venent a través del seu web. La crisi sanitària ha donat més visibilitat al producte de proximitat, a banda de posar en relleu la diversificació de l'economia. Des que tenim el coronavirus cap aquí, la gent s'ha conscienciat amb que hi ha producte andorrà, producte que artesà, vull dir que això és el més important, no solament formatges, sinó que ja tenim moltíssims productes que existeixen aquí d'Andorra. Els sectors primari i terciari poden combinar-se de la millor manera. Casa Reobert organitza visites i tasts a les instal·lacions. Coincidint amb la crisi i en col·laboració amb el Comú de la Massana, es reprendran aquestes visites amb clients nacionals, tots els diumenges a partir del 14 de juny.